Hola, us donem la benvinguda al canal de YouTube de l'Ajuntament de Rubí. Jo soc l'Ainoa Rodríguez, tècnica del Servei de Salut Pública, i des d'aquest servei hem encarregat a l'empresa Calitec, l'empresa que es dedica al control de la qualitat i assessoria d'empreses, indústries i establiments minoristes, l'edició d'uns vídeos informatius sobre tres temàtiques. La primera és els prerequisits o els autocontrols que han de tenir aquests establiments minoristes, la segona els etiquetatges dels aliments i la tercera consells generals per a la població i la ciutadania, també poden servir per les indústries i els establiments minoristes, sobre seguretat alimentària. En quant als prerequisits o als autocontrols, són les condicions necessàries i essencials que han de complir els establiments minoristes per garantir la seguretat dels aliments. Són una exigència normativa segons un reglament del Parlament Europeu que s'ha de complir per evitar els riscos sanitaris que poden venir derivats dels aliments. Aquests vídeos pretenen ser una eina senzilla i útil pels titulars d'aquests establiments per interpretar i implementar aquests autocontrols o els prerequisits. Esperem que aquestes píndoles informatives us siguin útils i profitoses i aprofitem aquest moment per recordar-vos que el Servei de Salut Pública us pot assessorar i ajudar en qualsevol dubte que tingueu relacionat amb aquests temes. Us deixem aquí el mail de Salut Pública, que és salut.publica@ajrubi.cat, i el telèfon 93 588 70 77. Moltes gràcies i que les aprofiteu.